Quelcom estrany està passant a casa. Oh no! Els monstris han envaït el barri i apareixen en qualsevol casa per fer de les seves malifetes. Per sort, amb els teus amics esteu disposats a donar-los caça i heu format la colla Caçamonstris. Els monstris ja són aquí! Monstris és un joc de cartes familiar a partir de 5 anys, del gènere Push Your Luck, força la teva sort, de 2 a 5 jugadors amb partides ràpides entre 10 i 15 minuts. Prepara la teva llanterna i el teu enginy per enfrontar-te a aquests divertits invasors. Troba'ls el proper 26 d'agost a barkami.com.